La força que em dones tu fa que encara sigui aquí. M'omples de la teva llum sense tu. Fushigi Yugi, el joc misteriós. El cercle de les 7 constel·lacions. La claror que veig allà lluny i que em mostra on puc... Sembla que aquest poble és prou segur, no? Ei, que torna a brillar un altre cop! Militar! Ei, aquesta lletra... No hi ha dubte. Escolteu, nois, que busqueu allotjament. Hi ha un lloc que està molt bé. Voleu venir? Salsa! És la lletra de la Noriko! És la Noriko. La Noriko ha aparegut. I la memòria? Encara no se sap. I la Mayo? La Mayo? Li ha passat res a la Mayo? No pot ser. M'estic posant molt nerviosa. Si no ens espavilem, encara acabaran reunint tots els membres. Caram, que bonica! Ostres, tu deus ser la Noriko, no? No, jo sóc la Korei-chan. Dóna'm això. No pot ser. Sí, home. No sigues bona minyona i torna'ns-la, sisplau. No, vull! Et dic que ens la tornis! Ara ho No veuràs. te la penso tornar. Dóna-me-la! Dóna-me-la! Ei, espera, no corris! Espera! Aquesta mucosa té unes bones cames. Noia, deixa estar la bola! Això no és cap joguina per nens, entesos? Ai, torna-me-la! És Ja meva, et dic és que no és meva! teva! Ai, renoi! Què fas? Deixa anar la bola! No vull! Deixa-la anar, vinga! Deixa-la anar tu! Sí que és tossuda! Ja n'hi ha prou! Noriko! Ostres! Però què fas? Sens dubte aquesta força sobrenatural és de la Noriko. La meva bola de quarts! La meva bola! La bola de les pistes! S'ha fet miques. Ja no hi ha remei. La meva bola de quarts! La meva bola de quarts! Ai, que et dic que no era teva! Però era meva! És a mi que m'agafen ganes de plorar més aviat. Què hi farem? Et compraré una pilota nova. La vols o no la vols? Esclar que la vull! Va, de pressa, de pressa! Està plena d'energia. És pastada. Aquesta nena és tan materialista com la Noriko. Que maques! Aquesta també, i aquesta també. Renoi, no sé quina triar. A veure, a veure... Un altre cop els núvols negres. És veritat. Deu haver arribat el torn de lluitar amb el següent enemic. Espera't! Merda! Amb tanta gent com hi ha no puc utilitzar la flama sagrada. No tens escapatòria! No t'escaparàs! Apa, un de menys. Ei, mireu, és allà! Que bé! Què és allò? Un drac! És un seirio fals. No sé què és, però és immens.
Vés en compte i no et separis del nostre costat. Sí. Ràbia sagrada! Seirio de pacotilla? Ja hi tornem a ser. L'atac no li ha fet efecte. Hem d'unir les nostres energies. Endavant! Esteu preparats? Sí! Sí! Aquest cop no permetré que tornis! No ens guanyaràs, sents? Esmicolen! Ho hem aconseguit! Però què s'ha cregut, aquest? Es pot saber de què van? Endavant! Odia. Eh? Odia amb totes les teves forces, nova sacerdotessa de Suzaku. Que ho di? Ja falta poc perquè el meu poder sigui complet. Llavors, tot serà més fàcil. I podré exterminar les 7 constel·lacions. Què vols dir amb això? Antaka serà l'únic a qui salvaràs, que sí? Què hi fas aquí? Què podem fer ara? Ens l'hem emportat sense dir res als pares. Em sap greu, però no podem tornar al poble. És veritat, hem de procurar no tornar a posar la gent en perill. Ja ho sé, però és que només té 8 anys, aquesta nena. S'ha escapat. Almenys hauríem d'avisar els pares. Ei, escolteu! Què vols? Estem ocupats parlant de tu. Hi ha un lloc on m'agradaria anar. Que vols anar a un lloc? Que m'hi podríeu portar, nois. I doncs, on vols anar, nena? Al poble de Suzaku. Esclar, jo ho sé tot d'aquest món. Llavors deus conèixer la història de les 7 constel·lacions d'abans que jo naixés. Vaja, o sigui que vols sentir les històries de les infidelitats d'en Hotohori. Què? Vols que t'ho expliqui? Sí. El teu pare, en Hotohori, sempre havia sospirat per l'amor de la sacerdotessa de Suzaku. La sacerdotessa de Suzaku? Caram, veig que encara no te n'han explicat res. La Miyaka Yuuki va jugar amb els sentiments d'en Hotohori i d'en Tamahome. Anava d'un a l'altre fins que se'n cansava. És mentida. T'estic dient la veritat. Però finalment va arribar un moment que fins i tot en Hotohori es va casar amb la Hoki. M'agradaria saber de veritat si els teus pares s'estimaven de debò. Els nens són una bona càrrega. No ho entenc. Com pots ser capaç de dir aquestes coses? Eh? M'han dit que Antaka ara és una persona molt important en la teva vida. He sentit a dir que la sacerdotessa de Suzaku era una persona infinitament bona, però tot i així, tu et dediques a malparlar de la teva antecessora. Perquè ho sàpigues, jo no vaig venir a aquest món perquè volgués ser sacerdotessa. Ho entens? Podràs salvar el nostre imperi d'aquesta crisi? Confio en tu. Com t'atreveixes a posar-ho en dubte? Jo sóc la sacerdotessa de Suzaku. Sóc capaç de convocar Suzaku tota sola, que et quedi clar. Això em passa per perdre el temps amb una criatura.
Mayo? Mayo, em sents? On ets, Mayo? Contesta'm. Saori! Ets tu, Saori? Però per què t'amagues? On ets? La Miaka està ingressada a l'hospital. Mayo, la Miaka no ha obert els ulls des d'ahir. Ahir? Només ha passat un dia? Només? Què vols dir? Però... Mayo, em sents? La teva mare estava plorant. Em va trucar a mitjanit i el teu pare també està molt preocupat. És mentida! No és cap mentida, has de tornar. Sisplau. No m'ho crec. Els meus pares no. Sakaki, escolta'm. Aquest no és el lloc on et pertoca estar. La teva existència en el món antic no et portarà cap mena de felicitat. Escolta'm bé, Sakaki. T'estan manipulant, sents? Es tracta d'alguna mena d'ésser maligna que s'està aprofitant de tu per poder destruir el món del llibre, n'estic segur. És inútil. No em recuperareu amb aquestes mentides. No, no penso tornar pas. Em quedaré a viure aquí, amb en Taka i el nostre fill. Mayo, sisplau, torna, has de tornar. Sakaki, almenys torna'ns el nen. Però què carai passa? Mireu. Què? És un missatge de la Mayo. Moriu-vos tots. Us heu posat tots d'acord? No, no pot ser. Caram, o sigui que vols anar al poble de Suzaku per poder veure un home. Ves quines coses! Per ser una nena ets massa espavilada. No és un home qualsevol. Ens vam trobar al mercat i vam parlar i tot. Quina ximpleria! Sí, aquesta nena és realment la reencarnació de la Noriko. En el cas que s'enamori, no hi ha dubte que només pot ser d'una persona. Ho dius de debò? Que potser et refereixes a la reencarnació d'en Hotohori? Ostres, doncs potser sí. Està ben entusiasmada. Va, de pressa, de pressa! Senyoreta Mayo, senyoreta Mayo! No t'acostis! És impossible. No pot ser que em passi això. No pot ser! Però és veritat, estic desapareixent! Senyoreta Mayo. Senyoreta Mayo, que no es troba bé. S'ha acabat. Això és la fi. Senyoreta Mayo, ha de descansar, li anirà bé. L'acompanyaré a la seva cambra. Senyoreta Mayo. Poble de Suzaku. Què són aquestes tombes? Fa 10 anys, les tropes de l'imperi de Kuto van atacar aquestes terres. Quan van arribar els aliats, ja era massa tard. És veritat que va morir tota la gent del poble? Això he sentit a dir. Els qui viuen ara són gent que va venir després. La Mumin ha dit que no et trobes bé, Mayo. Tranquil·la, no cal que et moguis. Només he vingut a parlar amb tu d'una història del passat. Una història del passat. Aquesta història va passar fa molt de temps en un poble molt pobre. Un bon dia van arribar uns missatgers vinguts de la capital.
Es tractava d'una comissió que reunia noies joves per servir al Palau Imperial. La filla d'una família pobra que ni tan sols podia pagar el lloguer de les terres va veure en aquesta comissió una bona oportunitat. Però en la vida d'aquesta noia hi havia un jove 2 anys més gran que ella. Des que eren uns infants, s'havien tingut l'afecte de 2 germans, però després van començar a planejar un futur junts. Finalment, la noia va decidir anar a la capital per salvar la seva família de la misèria. Ironies del destí, 1 any i mig després, el seu poblat va ser atacat per tropes de Kuto i en una sola nit va ser devastat. Tan sols un jove va quedar esperant la noia i li va dir amb tendresa, com sempre havia fet: «Torna, junts reconstruirem el poblat». Però la noia s'hi va negar. El temps l'havia canviat. Però... no entenc per què no va tornar. Aquell noi l'esperava amb els braços oberts, no? Ell li va preguntar: «També tu passes a la capital? És que prefereixes estar al costat d'homes rics i importants?» Amb la ment tenyida de ràbia, el jove va injuriar la noia, mentre la seva mirada es fixava en la figura de l'emperador, que en tot moment va estar a l'aguait dels fets. L'emperador? Vols dir en Hotohori? Aquell jove, en Tendo Shu, va dir-li: «Si jo hagués estat l'emperador, ara tu series meva per sempre». Què significa? Escolteu-me, Altesa. En realitat, vos teníeu un germà 1 any més gran que vos. Quan la seva vida va córrer perill durant les disputes del poder, va ser confiat a una família d'agricultors. No pot ser veritat. És impossible. No pot ser. Llavors tu ets... El jove coneixia el secret del seu naixement. I va resultar que tots 2 eren germans de sang. «No t'ho perdonaré mai», va dir abans de marxar. Van passar 3 mesos, el jove va ser capturat i el van fer quedar com un traïdor davant del seu germà. Però el jove era innocent, no en tenia cap culpa. S'havien aprofitat del seu odi per manipular-lo. Oh! Mata'm, per favor! Si amb això aconsegueixes alleujar ni que sigui una mica el teu odi. Però si fas mal a l'emperador, no t'ho perdonaré mai i la meva maledicció t'acompanyarà sempre. Hoki! Ets capaç de donar la vida per en Hotohori? Per què dubtes? Si tu ets capaç d'acabar amb la seva vida... Moriràs! Tendo! Germà! Germà! Quan neixi un nadó amb el senyal de Suzaku, la bèstia sagrada apareixerà. Però abans que els seus ulls puguin veure Suzaku, es tancaran eternament. Qui ho havia de dir, que aquestes mans acabarien amb la vida del rei de Suzaku? I pensar que s'ha complert la meva predicció. Era una persona miserable, manipulada per l'odi, que es va transformar en la personificació del mal. I Tendo? Què li va passar a Tendo? Ho vull saber. Hotohori, tu ets el meu germà, l'únic que tinc. Germà meu. M'alegro molt d'haver-te conegut. Sigues feliç amb la Hoki. Hotohori. Germà! Tendo! Tendo Shu, rei de Suzaku. No ho puc entendre. No ho entenc. Hoki, per què vas fer tot allò per en Hotohori? Per què ho vaig fer? Perquè ho vaig prometre. Aquella nit de pluja, la nit que en Hotohori i en Tamahome van lluitar a mort amb les seves espases. Gràcies al poder de la Miyaka, en Tamahome va aconseguir trencar l'embruix d'aquell verí. Germà, m'alegro que hagis tornat.
Veient que tots dos es fonien en aquella abraçada, ell va ser capaç de retirar-se. Va ser llavors quan vaig prometre que el protegiria amb cos i ànima la resta de la seva vida. D'això, jo no sé com... Tu ets... Em sembla que ens vam trobar l'altre dia al mercat, oi? Ai, caram! Però si té vergonya! Per desgràcia, la nostra vida de casats va durar tan sols un mes, però he sigut molt feliç d'haver pogut estimar en Hotohori. Em sap greu. Però, Mayo... He dit coses horribles a en Boshin. Va, no t'amoïnis, bonica. Jo només volia parlar una estona amb tu. No vull que estiguis trista. Ja... No puc més. Mayo! Mayo! És l'espasa que portaves abans de néixer. Abans de néixer? Fa 10 anys vas lluitar amb tot el teu coratge per protegir aquest imperi amb aquesta espasa, juntament amb nosaltres. Jo amb aquesta espasa, què dius? Nosaltres som les 7 constel·lacions de Suzaku! De Suzaku? Les 7 constel·lacions. Que el meu fill pertany a les 7 constel·lacions de Suzaku. Això mateix. Ens agradaria d'allò més que ens confiés el seu fill durant una temporada. És clar. Ara ho entenc. Eh? De fet, nosaltres vam veure Suzaku. Segur que ho era. Suzaku? Van passar 2 dies després de la mort de l'anterior emperador. Mentre caminàvem, vam passar pel costat d'unes tombes que hi havia al cim d'un turó. Vam veure com aquell ésser estenia les seves ales immenses. Semblava com si estigués fent una pregària. Nosaltres ens vam quedar a viure en aquesta terra i fins ara hem cuidat les tombes dels antics habitants d'aquest poble. El meu fill, l'Elian, porta el mateix cognom, Shu, d'aquelles tombes, però no hi tenim cap mena de lligam ni parentiu. Tot i així, el meu fill les va a veure cada dia. Aquelles tombes podrien guardar alguna relació amb en Hotohori, eh? Un altre cop aquell núvol. Suzaku? No, allò és... un Suzaku fals! Fugim! Sí! Magasum, ràbia sagrada, foc! Ara ho veuràs! Com? Correu! L'ha agafat! Merda! No, Heian! Escolta'm, em sents? Parla'm, sisplau, parla'm! Ja no et necessito. Eh? Ara ja sóc prou poderós. Gràcies a tu. Llavors, de veritat m'has utilitzat? No necessito ningú. Jo seré l'únic en aquest món. Mor! Mira, és Suzaku. No pot ser. Però si en Taka i els altres encara són... Es veu ben clar que aquest és el fals. S'ha anat fent gran gràcies als sentiments negatius de la Mayo. És el cúmul del mal. Potser és culpa meva. Oh? Jo en sóc la culpable. Ara jo no en tinc cap dubte. Yui, no diguis ximpleries. Ai, que bé, que bé, que bé, que bé! Ostres, ha anat d'un pèl. És l'encanteri de l'intercanvi de cossos. Va
Vaja, Chichi, ja m'ho pensava que era cosa teva. M'has donat un bon ensurt, nano. Afanyeu-vos. Ara li toca a la bruixa. A què li dius bruixa? Oh, Chico! Ara ja hi som tots. Sí, però per què ara de sobte? Ja sabeu que el Shinzaho està en perill. De pressa, heu d'anar cap al palau. Endavant, anem! Sí, anem! Torna, Mayo! Has de tornar, Sakaki! Per què hauria de tornar? Per què? Mor! Ostres, però com pot ser? Et vaig veure en un dels meus somnis. Tu corries molt i molt lluny. Jo vaig venir per poder-te protegir. Em vaig despertar. Tu dormies tot en silenci. Vaig alçar els ulls per mirar el cel. La claror naixia allà a l'horitzó. Un nou dia que podíem viure junts. No hi ha res a la vida que em pugui fer tan feliç. Estar amb tu, no te'n vagis lluny de mi, que jo vull fer el camí amb tu per anar endavant. Vinga, anem junts pel camí, avancem de costat, jo et protegiré. Sí, endavant, hi ha molt món per veure junts, és l'aventura. Vagi com vagi tot, avancem de costat, t'estaré observant. Ara que et tinc de la mà, passi el que passi, vull que duri tota l'eternitat.終焉を望む世界、消滅へと向かう江南国。この過酷なる運命を切り開く最後の希望、すべては朱雀の巫女と七聖司たちに託されたのでございました。最終章、主翼降臨。愛を語り継ぐ神話のように。